passeggiata alla luna. No, sì, la tomba no es això, és tot el conjunt. No? Ells feien una caixa, no? Amb grans pedres, amb costats, i suposo que fan és això, i després ho tapen tot amb terra i pedres, no? Amb pedra, o amb terra, amb terra i pedres. Les dues coses. I això no es veia, qualsevol es veia la pedra de dalt. Que és la grossa, no? Que és això d'aquí. No? Va, doncs com qualsevol estructura arqueològica, no? O qualsevol monument. Per tant, aquí podria ser el lloc on tots venien a... És possible, no? Almenys és un lloc rellevant segur, és un lloc sagrat per ells i simbòlic, no? Nosaltres, no? Anem al cementiri sempre, l'Antonomès, no? Aquí, l'any 2013, que és el primer que vam actuar, aquest, precisament, tot això que esteu veient no es veia. Només es veia la cabana, aquesta d'aquí, que és el que tot arreu veiem sovint a l'alta muntanya, no? La típica cabana de pastor petita, no? Com això, vale? I porto una foto, perquè ho veieu, com... Això és l'any 2013. I veieu, això és la pleta, el tancat, i aquí arran de la roca, que és aquí darrere, hi ha una cabana bastant, no? Enderrocada,